Carles Navarro. Però tot això és per a tu, amic. Mireu, Ferran, Maria, quin espectacle. No, tots no, però uns quants segurament sí. Estic així al casal faller del Tío Pep, que està fent un esmorzar a base de torrezno. Bueno, tenen més productes típics de la regió de Soria, però l'estrella és el torrezno. I així, a este carrer s'han juntat milers de persones, jo no sé quants n'hi hauran, milers de persones per a tastar este producte tan típic de Soria com és el torrezno. Mireu este home com se ho està menjant. Espérate, que voy a... ¿Está bueno o no está bueno? Está de puta madre, cojonudo. Està molt bé. Un senyor molt ben parlat, sí senyor. Quants se n'ha menjat ja? 4. 4? ¿Que Operación Bikini no existís? ¿Eso qué es? Eso no es nada. Que aproveche. O sea, hi ha moltíssima gent que està a veure aquestes dones. Carles, Així està jo les bueno ves el molt torrezno menjar la i tu boqueta, també, però que de estàs menjar bueno. poquet, Mira com se m'han apartat. Han menjat o no han menjat? Molt. Sí? Què han menjat? Ja ho sé. Què han menjat? 3 torreznos. 2? Tres, Només tres. 2. Carles, tastan un. La primera cerveseta que... Molt bé. Dime, Ferran, Que dime. tastes un torrezno, tu què pots? Avui Dime. t'ho han encertat, Carles? Avui estàs en el teu Ja vols hàbitat que taste natural. torreznos? A veure si A puc veure com passar. estan. A Tira-li, veure si puc torrezno. passar. Paquita Fernando, Salas que vaig cap style. allà, Paquita Salas està Escolta, secreto, rápidamente, secreto del bon torrezno. Pues le damos un par de veces. Una primera para que vaya cogiendo, lo dejamos ahí. Y ahora la segunda para que vaya levantando la corteza, que es lo importante. Vale. Que vaya madurando y que la gente se lo coma bien a gusto y recién. Fernando, te vaig a posar nota. Algun consell per a menjar-me el torrezno, David? Tu que saps això? Realment ningú, o sea, menja-te quants més millor. Sí? Bueno, vaig a tastar. Dime, Luis, dime, què passa? Ah, pensava que decías algo, vale. M'estan animant a que taste això, el torrezno. A veure, Clar que sí, home, tu tira-li sense por, Carles. Tira-li a les rostes. Tira-li. Sense banderetes, Sense Ai. banderetes. Rostes Banderetes bones, no cal, internacionals. tampoc. Suposo, Carles, com sí. tu. Vale. Tira-li, Una. Martí. És el mateix que menjar-se-lo en Soria, però... Bueno. El tema de la humitat a l'hora de cuinar es queda pitjor. Però... Cap a dins, com està això? A veure. El que va davant, Carles, Va. tu tira-li. Sense por. Va, fa així en el cap i tot. Ferran. Cata di cardinale. Pues está muy bueno, Fernando, enhorabuena, David, enhorabuena. Boníssim, no? Ara us em portaré cap al set. Ara ne Vinga, portaré. va, unes rostes. Mira, es torna. Ala, vinga, comencem, mireu. És Comença la cosa, una aigüit del migdia.
la pones con